organizar esta primera jornada solidaria. En primer lugar, sed bienvenidos todos a la Casa de Cultura de Picassent. Es un honor para los que integramos la ONG Niquía y trabajamos aquí en el pueblo haber organizado esta primera jornada, tener tanta respuesta de ONGs, de participantes, de apoyo institucional, con lo cual el primer agradecimiento tiene que ser desde el comité de organización. Esperamos que todo nuestro esfuerzo se convierta en este espacio de reflexión no solo de este año, sino en años sucesivos, que sea un espacio de reflexión, un espacio de encuentro, un espacio de conocimiento también, donde todos podamos aprender de todos, puesto que la cooperación no solamente se hace en lugares lejanos, sino, como bien sabéis, en nuestros propios lugares. L'ONG Projecte Niquía va néixer a l'any 2001, quan un grup de gent ens van proposar que podíem dedicar part del nostre temps lliure per millorar la qualitat de vida d'un bon nombre de xiquets i xiquetes de països en vies de desenvolupament, en el nostre cas concret, a Colòmbia. El nostre treball així té dos vessants. Primer, conscienciar els nostres veïns de la realitat que pateixen molts infants al nostre món. I segon, subvencionar projectes de cooperació internacional. Actualment són prop de 1.000 els xiquets i xiquetes beneficiats directament per la nostra organització. La infància és el principi i el fi dels nostres projectes. Aquest és el motiu pel qual hem volgut que aquesta primera jornada siga per reflexionar sobre la infància. La idea de la qual partim és que aquesta jornada, este fòrum o aquesta trobada servisca per conèixer la situació real de la infància als països més pobres, però també tot el que s'està fent per canviar aquesta realitat. El lema de la jornada que celebrem així avui, la infància, un repte de futur, ens convida a meditar sobre aquest desafiament que tots els xiquets i xiquetes del món puguen exercir els seus drets de manera plena. Tots els éssers humans, pel simple fet de ser-ho, són destinataris d'uns drets reconeguts i inviolables. Gràcies només al treball desenvolupat en l'últim any, la cooperació valenciana ha donat suport a la infància i a la joventut amb necessitats especials, xiquetes i xiquets víctimes d'explotació sexual i laboral, en conflicte amb la llei o desplaçats per causa de conflictes armats en països com ara El Salvador, o Brasil, o Colòmbia o Perú. També s'ha contribuït a disminuir el risc social de prop de més de 6.500 menors en contextos de migració a països com ara l'Equador o el Marroc. Cal invertir en la supervivència i el desenvolupament infantil, la paritat de gènere en una educació de qualitat, la disminució de la mortalitat infantil o la protecció dels xiquets i xiquetes en conflictes armats o que pateixen explotació, perquè això significa invertir en el present i en el futur de la humanitat, tal com ens urgeix a fer aquesta jornada d'avui. I amb la paraula família arribem al tema de la jornada, la infància, un col·lectiu que desgraciadament és el més afectat quan parlem de la falta o de l'escassesa de recursos. Per això, si cap, encara ha de ser el màxim interès en traure d'aquest encontre propostes i conclusions enriquidores, les quals servisquen per afavorir les condicions de vida de tants i tants menuts del món, perquè ells i elles són el futur. Hem de comptar amb la responsabilitat de pensar quin món anem a deixar a les generacions vinents i al mateix temps, com no, treballar de valent per donar-los l'oportunitat de viure en una societat global, en definitiva, en una societat més humanitzada. I, com no, felicitar i donar l'enhorabona a l'ONG Niquía per convocar aquesta primera jornada solidària.